vas amb el peu a l'accelerador... No! A 200 quilòmetres... Està amb la sisena... Desaccelera, tio. Cinturó! No, si estàs molt amunt, Estàs molt amunt. Posa. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Crítico 3. Bueno! Què tal? Que agradable. Pot ser un altre cop. Un altre dimecres, que anem al cine, nois. Avui m'he llevat amb ganes. Jo també. Jo Amb també. ganes. Perquè em venia de gust anar al cinema amb vosaltres, perquè us estimo. Jo també, Oriol. Sí, aquest cine que trenca la setmana, no?, i que et dona forces per acabar-la. Sí. Correcte. Sí. I a més, està molt bé que sigui a la meitat de la setmana. I el dijous ja és divendres. Sí, tothom i el ho divendres ja és divendres. Exacte. Aquesta alegria contrasta amb el pal que em fa la pel·lícula d'avui, no? Que és Pinocho. Ei, Pinocho! Oh! Tu, pal, però si te'l fan Pinocho. del remei. El Ramaca! Però una cosa és un remake ben fet per Disney, l'altra cosa és un remake fet per una televisió italiana, una productora italiana. Demostres no, davant de tots els telespectadors que et paguen. Et paga Disney, Sí, tio. O sigui, sí. tu, si una productora de qualsevol altre lloc Sí. fa un remake, no ho està fent bé. Fora. El fet de que sigui una productora italiana que fa aquest remake, ja sé que a tu et genera un cangueli obscur, però I a té tot el Hollywood. sentit del món, perquè Pinocho, la història original és italiana. Per tant, a tope amb Pinocho, home. Havia de fer els meus minuts patrocinats del vídeo, ja està, ara ja tens raó, Jordi. Ara ja has cobrat, Ara ja he cobrat, ja ho he dit, ara ja tens Molt bé. raó. I, bueno, què dir de la història de Pinocho, no? Aquella història en la qual Geppetto, pobret, vol ser pare solter. És turbi, realment, si ho penses, però es crea el seu propi fill, fa un Frankenstein. Perquè ha de ser turbi. Bueno, sí, és turbi turbi. perquè es crea el seu fill. Això és Crea el seu veritat. fill. Se'l fa ell. Sí, una mica creepy, sí. Un avi vell fent-se un Fent-se fill de fusta, això pot ser l'inici d'una pel·li de por perfectament. Exacte. Tampoc sabeu el bagatge d'en Geppetto, potser va tenir una dona que se li va morir i no va poder tenir fills. Ja. I fins ara no s'ha vist amb corda. Sí, però tu saps en Jigsaw ser. com va començar, no? Sí, ho sé. Doncs vinga. Pot ser. Bueno, Geppetto, de I llavors, bueno, crea en Pinocho, que tothom sap que és un nen màgic, que què li passa? Un nen màgic, no és un nen màgic. Bueno, És un ninot de fusta. És un ninot de fusta, però gràcies a la màgia té vida, però a canvi, cada cop que menteix, No, però això no és a canvi, jo crec que seria un efecte secundari. Bueno, la història d'en Pinocho. Vale, hem dit això, vull dir, la sinopsi és la història d'en Pinocho. La sabeu? Sí, no, Bé, no, també. Sí, hem parlat de la productora. Doncs mira primer Pinocho de Disney i després Que no, tio. Bueno, les aventures d'en Pinocho. I com ell vol ser un nen de veritat i no ho és, pobret, no? Exacte. I Adrià, qui actua en aquesta pel·lícula italiana? Francesos? Alemanys? Doncs, no, sorprenentment són italians. Ostres! I en Pinocho, el protagonista d'aquesta història, és en Federico Lelapi. Lelapi, Suposarem que serà un nen i així, un balanç ràpid de les seves pel·lícules, us diré que no n'ha fet cap. Llavors, en el paper de Geppetto tenim a l'únic, l'inconfusible, Guido. Buenos días, princesa. ¿Quién sabe si algún día nos encontraremos de pie, Buenos días, princesa. Buenos días, princesa. He soñado toda la noche contigo. Íbamos al cine y tú llevabas aquel vestido rosa que me gusta tanto. Solo pienso en ti, princesa. Pienso siempre en ti. Altrament conegut com a Roberto Benigni. Amor absolut per aquesta persona, perquè... Guanyador d'Òscar, Quin actor! Guanyador d'Òscar. Quin artista, però és que guanyador d'Òscar i ell va dirigir. Quina pel·lícula va Que, dirigir? com he dit, va fer de Guido a la pel·lícula de La vida és bella. Masterpiece, de les meves pel·lícules preferides del món. Increïble. Dic que a Roberto Benigni no li ve de nou això de Pinocho. Va fer una adaptació. Perquè a principis dels 2000 crec que va fer una adaptació. I ell feia la de pel·lícula Pinocho. I Jordi, qui dirigirà aquesta pel·lícula? El director, el capità d'aquest vaixell és Matteo... One moment. Aguanta, Jordi. Garrone! Matteo Garrone, l'únic inconfusible, no? Perquè no em conec ni una pel·lícula que ha fet aquest home. L'únic que sí que és veritat que em sona haver vist que havia fet una pel·lícula que es diu Gomorra, que Gomorra ni em sona.
Home, i tant, és l'adaptació del llibre de Roberto Saviano, aquell que va estar infiltrat a la màfia. Un tio que va estar infiltrat a la màfia napoletana i va fer el llibre Gomorra, el qual m'he llegit i està molt bé. Aquest llibre me n'has parlat molt recomanable cops. perquè flipes amb les coses que passen. Bueno, doncs Mateo Garrone, que ha fet aquesta pel·lícula, una pel·lícula també es diu Un cuento de cuentos, també, una que es diu Dogman, també... Crec que aquesta l'he vist. Hòstia, Adrià. Sí. No et feia tan apassionat de... No, jo tampoc. De la mamma di casa, Crec que aquesta l'he vist i és una cosa bastant heavy, Saps l'angoixa aquella que a mi em passa? Sí. Doncs si aquest tio fa Pinocho, prepareu-vos un Pinocho traficant de drogues. Un Pinocho a les cantonades de... En Gepetto li fa petits compartiments per amagar-hi les expectatives. Oriol, comença tu, que estaves molt content, crec, no? Estic content, però amb pal a la vegada. Vale. I això fa sumar restes contra indiferència. Indiferència absoluta. Indiferència total. T'ho juro que el teu és al·lucinant. Per què? Que vinguis Aladín amb el Mundo Ideal a dins vas venir. Així va venir I aquí estiguis indiferent, és que... Vaya crac. Adrià. Tinc ganes de veure aquesta pel·lícula perquè tinc ganes de veure el plantejament que fan sobre Pinocho. Ara bé, el director que m'has proposat, casualment he vist dues pel·lícules molt fosques i llavors, clar, no sé quin plantejament farà. Espero que una mica més infantil que el que he vist jo al cinema. Però espero que no es passin de darks. Oriol, Exacte. l'Adrià així. No vull acabar així. L'Adrià avui així. No vull acabar així. Bé, doncs, ho veig molt content a veure aquesta pel·lícula perquè, Roberto Benigni fent de Gepetto, és que a mi aquest actor ja em guanya només l'actor. I l'altre és que, si li donen un nou enfoc, potser més verídic a la història original italiana, jo vull veure un Pinocho true. Moltes ganes. Bueno, doncs res. Anem-hi, no? Doncs vinga. Vinga, fins ara. Ei. Teniu ganes d'aquesta pel·lícula? No. Bueno. Ai, bueno, molt bé. Som-hi. Adrià, el cinturó. Vale, ara me'l poso. Adrià, que t'he dit que et posis el cinturó. És que no em mola gens el cinturó. Jo no me'l poso. Adrià, els nens bons es posen el cinturó. Ponte el cinturón, protege tu vida. La seguridad es muy importante. Arrenquem! Tens us veig. Arrenquem! Espera. Baixa! Quina pel·lícula hem anat a veure! Que bé! Ostres! Que bé, no? Ostres! Ara en parlarem. Deixa'm... Conductor del cotxe, conductor de la crítica. Condueixo. Aquesta pel·lícula. Però espereu-vos un segon que... Que què? Que sortim del pàrquing. És per aquí. Girem a la dreta. Doncs us diré que, primer de tot, també els espectadors, és una pel·lícula per nens, vale? Tenia el dubte, almenys no sé si vosaltres també, si seria més adulta, més fosca, tal i qual. Una mica més dureta. Calés. És més dureta que la de dibuixos que estem acostumats, però segueix sent per nens. Dit això, vull destacar molt positivament el carinyo amb què crec que s'ha fet aquesta pel·lícula. Totalment, Oriol. O sigui, es nota que està feta amb molt de carinyo. Molt! I, ostres, pocs cops es veu un remake així. Vaja. Haig de dir que el remake de Aladdin, per exemple, no el vaig veure tan pensat per nens, sinó que estava més fet perquè agradés més a tots els públics. Exacte. I agrada a tots els públics. No hi ha molt de CGI, val? I en canvi apareix la guineu, apareix la fada... Apareixen personatges i l'escenografia, el maquillatge, els vestits, els decorats... Són espectaculars. I això és que m'ho imagino amb la mirada dels meus nebots, per exemple, i ho fliparan. I els hi recomanaré. Però el triple que si et posen un Pinocho d'ordinador. Totalment. És que, bueno, no té res a veure. I el factor negatiu, clar, jo com a espectador adult, que ja em conec la història, segueix molt a la ratlla la història de Pinocho en si, i per això ha fet que en alguns moments m'he mig avorrit. Jo estic bastant d'acord amb tu. Faré una mica d'advocat del diable perquè el bo estic 100% d'acord amb tu. El mimo que se li ha donat, les hores que s'hi han posat, les hores de maquillatge, les hores de guió, etc. Ara bé, se m'ha fet eterna. No hi ha res nou i a part, la crítica que hi tinc contra que no hi hagi res nou és que el missatge que dona cap als nens el trobo una mica antiquat. Ja. Una miqueta. O sigui, jo li hagués donat una volta més al missatge per fer-lo més actual. Una miqueta més actual. Ja.
Una altra cosa, tens ganes de fotre-li una colleja en Pinocho i que espavili? Sí. Però per Que què? flipes, home, perquè sempre comença l'errors. Bueno, ja. D'un lloc a un altre, i clar, Bueno, això... és que és la intenció del conte. Sí. Jordi, i tu com l'has vist? Bé, doncs. Perquè tu estaves aplaudint al final quan s'ha acabat. Els dos heu aplaudit, eh? Home, perquè al final és maco, està bé. Al final, i tota la pel·lícula, Oriol, perquè a mi Ah. m'ha semblat una gran pel·lícula. Sí, m'ha agradat molt. Per tot això que ha dit l'Oriol. Per en Roberto evidentment. Perquè Roberto Benigni té una màgia quan actua, que és que jo puc estar 24 hores veient aquest actor fent qualsevol paper. L'escenografia de cada plano, dels moments, el to italià que té tota la pel·lícula, molt ben vist, sí. t'ubica molt més en la història de lo que és el Pinocho, sumat amb la banda sonora, amb aquesta bandolina així italiana que et van posant tota l'estona. Jo volia que fos folklore plasmat en pantalla, i és el que m'he trobat. És el que m'he trobat. Ostres. Perquè té aquest to obscur que tenen els contes amb les moralines, els animals, els no sé... A mi m'ha encantat, o sigui, el que m'esperava, 100%. Estàs content, eh? Molt content. És que com un nen petit, mira la nen tot el rato i jo... Tu trobes que el missatge que s'ha d'endur el nen o la nena del cinema és aquest? Sí, el missatge per mi és el del conte de Pinocho. És que és un missatge que cala, tio. Que cala, evidentment que cala, estàs 2 hores calant missatge, com no et cali això... Però és que el conte original és això. Ja, però per això dic que va donant pel sac a tothom. És que Per això et dic que crec que, ja que el conte original és això, i és un conte del 1778, m'ho he inventat, no sé l'any, podries haver-hi, no? El rei León Doncs se'l jo- critica a veure, perquè no repensar. aporta res nou Jo i ara critico per li això, i ara demanem que critico per porti algú nou. No. Si jo estic criticant el mateix. Sí, està aquí. Perdona, tens tota la lògica i El del que dius món. del Rei León, o sigui, molta gent critica el Rei León perquè no porta res nou, però és que és una pel·lícula que no te la creus. Aquesta pel·lícula és el conte tal qual i me l'he cregut en tot moment, perquè estava és que ben aquesta feta, pel·lícula aquesta té l'ingredient que està ben feta. T'ho dic a tu, perquè els hi passis els teus portaveus de la casa del ratolí, Bé, que els truco. que així és com es fa un remake. Arribats a aquest punt, prefereixo el Pinocho traficant. Què vols que et digui? Hagués Què vol preferit... dir el Pinocho traficant? Pues, més fosc encara. A veure, Que m'ha agradat el surrealisme, eh? però ja s'ha... Surrealisme! Però ja s'ha... Anem a parlar d'actors, nois. Suposo que tothom voldrà destacar el mateix, no? Roberto Benigni. Crec, no sé si és culpa del doblador. Han canviat el doblador, no era en Jordi Brau. M'ha fet molta ràbia. Em transmetia menys que La vida és vera. Perquè no era Ja ho he el dit. Perquè... Home, a veure... És que La vida és bella és una pel·lícula per La vida és transmetre. bella és una pel·lícula i aquesta és una altra, tio. Bueno... Però me l'estàs comparant amb La Sí, vida és tio, és bella, com tio. Federico Gelapi. Bravo perquè ho has fet molt bé, la veritat. Era un nen molt petit, Sí, eh? i a mi em feia patir perquè anava amb un traje tot el rato. Tot el rato. Pues molt complicat fer d'actor amb això, eh? Sí, que sí. Per això, que- I menys de 10 anys, eh? A mi m'ha faltat una mica més de picaresca. Ell té picaresca, l'únic que no t'està transmetent la picaresca això, amb la li falta cara. El picaresca. que m'estic escapant, saps? Ja. No hi és. I la resta, que no els he Molt bé. mencionat, però carisma, Molt bé. 10, interpretació, Sí, 10. totalment. Destacar per part meva els antagonistes, La guineu i el la gat. guineu i el gat, que m'han agradat molt. Molt bé. I la fada, quan surt, et quedes, vull dir, ole, pels de vestuari, pels de maquillatge. I anem a director. Què voleu dir d'en Mateo? Per mi, ha fet molt bé la feina. Ha sabut transportar el conte amb un aire de folklore i de, digue-li, cultura italiana que, per mi, li ha sortit rodó. A nivell d'escenografia estic d'acord, però a nivell d'història hi hagués donat una volteta més. Per què no entrem a... valoracions? Ostres, d'acord, passem a valoracions. M'he oblidat Comença. de posar-li nota, tu, però bueno, comença. A mi, molt xungo, porto tot el camí pensant i no ho sé encara. Tu vas amb el peu a l'accelerador, No! a 200 quilòmetres, Està amb la sisena... desaccelera, tio. Cinturó! No, si estàs molt amunt, eh? Estàs molt Posa. Jo un 7 i mig. Oh, molt bé, 7 i mig. Oriol. Està feta amb molt de carinyo i els meus vots els hi posaré. Llavors... Jo no arribo, eh? No arribes a No arribes, tal? Em quedo al 6 i mig. Ostres! És que m'ha avorrit una mica. I l'altre no ho valores, tio? És que està... Ho valoro. Pensa que està Al passada per 6 i nens. mig, arribar al 6 i mig és el maquillatge, l'ambientació, els diàlegs, Arribar al 6 i mig. les actuacions... Però si una història a mi no m'atrau, Jordi, sisplau, dona'm més aquí ara. m'està sabent greu aquesta nota, Puja'm, Jordi, puja'm. Pots canviar la nota, eh? Puja'm. No, és que no la puc canviar, perquè trobo que és la nota. No, Adrià, no s'ho mereix. No, Jordi, Com a misericordiós que sóc. Jordi, puja'ns. Per pujar aquesta pel·lícula, perquè sí, per Sí, mi s'ho mereix. puja. Li posaré un 8. I mig!
realment, Igualment, em pensava... em sembla molt baix. Em sembla molt baix per com anaves, Com anaves en sec, Tio, anaves amb, o sigui, finestra fora i cridant a 300 per hora. Sí. Vamos! Pinocho! Tal qual, És una adaptació super ben feta. Per mi, quasi d'excel·lent. El que passa que sí que és veritat que per la meitat es fa una mica pesada. Ojo amb això. Les notes estan molt bé, però ara ens hem de posar d'acord. Sí. Anem a la conclusió. Cada un! Està, 2 contra 1. Jo també. Els Crítico 3. Hem decidit que aquesta pel·lícula és... Excelsior! Wow! Oh my goodness! Dins, o sigui, jo l'he votat Excelsior dins de la categoria Jo també. per nens, perquè aquesta pel·lícula és per famílies i nens. Porteu els nens, que veureu les nits que us donaran. Brutal! Mua! Molt, és que està molt mimada aquesta Molt pel·lícula. xula, molt Sí, això xula. No m'esperava venir avui i posar aquesta nota i aquesta recomanació. No m'esperava, tio. Que bé, no? Molt content. Hosti, jo anava indiferent i he sortit amb un Excelsior, no? Aquí, Amunt! Si us agraden els nostres, Els vostres vídeos, vídeos. podeu subscriure-vos al canal, fer like en aquest vídeo i comentar-nos si l'heu anat a veure, si no l'heu anat a Exacte, què veure, us ha semblat, si ja us Pinocho? agrada Pinocho, si ja Pinocho pues, ja no us agrada. Sí. I busqueu-nos a Twitter i Instagram, que tenim xarxes socials i comunitats en I a allà. la nostra web. I a la web, www.criticutres.cat. Tenim tota. Buona setmana a tutti! Buongiorno, Pinocchio! Ciao, Buona setmana! Ciao famiglia, belli. ciao, belli! Anaves en sec, Tio, anaves amb, o sigui, finestra fora i cridant a 300 per hora. Sí. Vamos! Pinocho! Tal qual,